Ja fa més de 10 anys que l'Escola Can Serra aposta per l'educació psicomotriu com a eix transversal del seu projecte i base per l'aprenentatge. Del treball pragmàtic de l'escola han sortit els dos estudis que la directora del centre ha defensat al Congrés de Recerca de la Primera Infància. La seva recerca i aplicació a les aules demostra com un bon treball psicomotor aporta una bona base de desenvolupament cognitiu per a l'infant. El benefici per al nen es genera quan l'activitat es sistematitza en el temps, com els hàbits de l'esport. Si tu de tant en tant doncs, vas a córrer o vas a practicar un esport, això no t'aportarà cap benefici. Però en canvi, si tu dius, no, és que jo ho faig dilluns, dimecres i divendres, la sistematització en aquest cas és la que t'aporta el benefici. Doncs a nivell de desenvolupament passa el mateix. A la que la pràctica psicomotriu es sistematitza aquí a l'escola és el que fa que els nens doncs, tinguin un millor desenvolupament. Ja hi ha estudis actualment que demostren que un bon desenvolupament psicomotor és com una base perquè després hi hagi un bon desenvolupament cognitiu. El seguiment de l'estudi a l'escola l'han realitzat a través de l'enregistrament de les sessions per observar com els nens juguen i es comporten amb els materials que creen des de l'escola.